Bon dia. Hola. On és la llet? Què? Vols cafè? N'acabo de fer. No prenc cafè. El meu pare se'l pren més carregat. Hola! Quin olor! Com estàs, bitxo? No hauríeu de seguir a l'aeroport? No ha estat culpa meva que ens llevessin més tard. Vaig a canviar-me. Ens acompanyaràs a l'aeroport? He d'anar a la facultat. No veuràs el teu pare durant 2 setmanes i no pots... L'Helena ha tret la foto de la mare que hi havia al menjador. No, l'he treta jo. Ara la meva dona és l'Helena. I quan tornem de Jamaica s'instal·larà aquí. No em sembla bé que... Doncs que us ho passeu molt bé, Bitxo, estàs bé? Jo ja no sóc el teu bitxo. Ho veus, què? És que el teu pare s'ha tornat a casar, que estàs... Jo no estic de cap manera. A més, no és per això. Ah, no. No. Per què, doncs? És per l'Àlex. Què li passa a l'Àlex? No res. Què? És que últimament està una mica estrany. És com si ja no li agradés. Imaginacions meves. És normal. El que és normal. Tots els tios al cap d'un temps es comencen a avorrir. Mira. Però jo no porto tant de temps amb l'Àlex. Has de fer alguna cosa que el sorprengui. Em tallo els cabells. No, alguna cosa més... Has de ser més sexy, nena. Sexy? Sí, has de posar-lo calent. Tu no tens feina o què? Acabem això, Fes-li un striptease. Què? Un striptease? És una roba interior ben sexy. Als tios els agrada molt. Tu ho has fet algun cop, això? Tots els meus nòvios. Això és perquè tu... Què? L'Helena segur que n'hi ha fet més d'un al teu pare. Va. Sí, que t'ho dic jo. Als tios els encanta que els facin un striptease privat. O no? Sí. Alicia? Què fas?
Em trobaves a faltar? T'hauries de llevar. Per què? Tens visita. Hola. Què hi fas aquí? Quan tornaràs a casa? Estan parlant ja? Sí. Dona, no calia que portessis res. Em venia de gust. Que sorties ara? Sí, recorre una mica. On vols que deixi això? Kiwis també? No us agrada? Sí, i tant. Amb vodka. Escolta, Sí. no se sap res encara de qui va matar l'Àlex? No, ningú no va sentir res ni va veure res. És normal que l'Alicia estigui així. Què mires? Has tornat a la facultat? Què has vingut? A controlar-me? No creus que hauries de mirar de tornar a fer vida normal i... Ja faig vida normal. No pots estar tancada aquí tot el dia. No estic Hola. tancada tot el dia. Sí que estàs tancada tot el dia. Tu de part de qui estàs? Estem intentant ajudar-te. No necessito que m'ajudi ningú. Ho veus? Ho veus què? Tranquil·la, Alicia? Mira, me'n vaig. No, dona, va, que hem portat a esmorzar. No tinc gana. Pobres veïns. Ah, no, no hi ha veïns. No? No, és que han de tirar a terra l'edifici. Quina llàstima. Sí, però per això em van deixar el pis tan barat. L'Alicia no està bé. Té dies. I no hauria d'anar a veure un especialista o algú. Sí, sí, hi va. Ah, sí? Sí, a la doctora Maeso és una psicòloga. I com ho paga? Us deixo diners. No, no, és que no li cobra res. La doctora és amiga meva. I li va bé anar-hi? No ho sé. I vaig mirar d'avisar l'Àlex, però ja era massa tard perquè l'estaven escanyant. I allà, davant meu vaig veure com el mataven. No ho sap ningú, això. Ningú? Ni la policia? I no et sembla que els ho hauries d'explicar? No vaig veure qui era. No vaig veure res, no em serviria de res. És que no puc explicar-ho. Estava fent un striptease. Qui? Jo. I? Doncs que no puc explicar això a la policia. Per què no? No passa res. Perquè em començaran a fer preguntes. I no els ho puc explicar. Aviam, m'havia posat la roba interior de la dona del meu pare. I et senties com si fossis ella? Miri, no els hi puc explicar, d'acord? Ho sabrà tothom, el meu pare i ella.
Has tornat al pis de l'Àlex? No, la policia no ho deixa fer. Fa un mes em vas dir que ja l'havien desprecintat. No hi he anat. I no et sembla que hi hauries de tornar? Per què? Per recollir les teves coses, per tancar aquesta història. Si no, la portaràs sempre aquí. Obres? Ei! Obre'm! He sentit soroll i m'ha estranyat. Com que fa temps que no hi ha ningú, visc a baix. Tu has tancat aquesta porta? És per on entro sempre. Em dic Daniel, Dani. Daniel. Passa'm. Aquí es va encarregar un tio, sabies? Te'l vols jugar o què? No. La meva nevera va petar. I aprofito que el d'aquí ja no la necessita per... En vols? No. Què fas aquí, doncs? No deus estar robant. El que es van carregar era el meu nòvio. Ah. Parlo massa, ja m'ho diuen. Sí. Sóc imbècil. Hi hauria alguna possibilitat, per petita que fos, d'arreglar aquesta ficada de pota? Doncs millor que... Abans de marxar, deixa la porta oberta. Hauré de buidar la nevera. Potser no te'n recordes de quan us la vam fer. Que no sóc jo, que no ho veus. A més, jo no tinc una jaqueta com aquesta. Potser era una amiga seva o... no ho sé. Una amiga? Ah, doncs estan fent un petó. Doncs potser és d'abans que sortíssiu junts, no? Mira la data del revelat. I a més està feta com amb un teleobjectiu, com si ens estiguessin espiant. I darrere hi ha una adreça electrònica. Escolta, Alicia, oblida-te'n. Deixa-ho estar, perquè si... S'estan morrejant. Bé, i què? Potser estaven jugant o... Alicia, què pensis més? Queda't amb el bon record de l'Àlex, torna a la facultat. És que tot sigui una altra vegada com abans. Ei, què fas? L'Alicia ho ha de saber. Però com vols que li hagi dit que estic amb un altre? Segur que deu haver notat alguna cosa. L'altre dia m'ho va dir, que jo estava com estrany. No, a mi qui m'agrada, qui m'ho passa de collons allí, és amb la... Però algun dia li hauré de dir a l'Alicia que estic amb un altre.
acabarà notant i quan més trigui, pitjor, més mal li farà. I és... L'Alícia no és forta, l'Alícia no és còmoda, és molt poca cosa, és molt dèbil. I amb això que el seu pare es casa amb una altra dona i ella es mor de gelos i tot això, només faltaria res. No sé. No sé. Alicia. Has de fer un esforç, no hi pensis més. Va, has de tornar a fer vida normal. M'alegro que hagis tornat. Gràcies. Segur que no te'n recordes de mi. Vam coincidir un cop. Sí, recordo haver-te vist alguna vegada amb l'Àlex. Sento molt el que li va passar. Pobre. Segur que no te'n recordes de com em dic. És normal. Ningú no se'n recorda. Dic Jordi. Jo, Alicia. Estareu molta estona així? Què et passa? No em faurà. Aquests jocs me'ls va deixar l'Àlex. I com que tu eres la seva nòvia, doncs... Gràcies. Jo no em vull quedar res que no sigui meu. I menys d'un amic, no? Eres molt amic de l'Àlex. Abans sí. Abans? És que des que es va ficar tant en això dels jocs de rol i tot això... Quins jocs de rol? Ell també en tenia uns de meus. De què? És que els necessito. Tu no podries... El Mazmorra 7, el Gnomo Maldito i l'Herodes 3. El van descatalogar i és molt difícil de trobar. Ja miraré a veure si els trobo. I posa les meves inicials. J. Quantes? 3. I la meva adreça. Lutxana 12. Mira, al costat de casa de l'Àlex. Demà me'ls donaràs? No ho sé. A veure si puc, Guai. Benvingut a la caverna. Hola, Àlex.
la teva contrasenya. Tu no ets l'Àlex, qui ets? La tafaneria va matar el gat. Hola? Hola? Què hi fas aquí? La porta estava oberta. Ah. Estava xequejant. Ens ha vingut aquest joc. Aquestes coses s'han de comprovar. No fos cas que caiguessin en mans d'un nen. Tenim algun nen al club? Ah. Res. Comprovant. M'he deixat la porta oberta? He trucat, però no obria ningú. Ah. Què vols? No, que volia informació sobre un dels vostres jocs. Quin? La caverna. La caverna? Sí. Segur que es deia així? Aquest era el nom que posava el disc. El tio que portava abans això em va dir que havien expulsat un parell de jocs del club. I un d'ells em sembla que es deia La caverna. I per què el van expulsar? És típic dels jocs en viu. Alguns jugadors comencen a passar-se i els altres no s'ho prenen massa bé. I no hi ha manera de saber qui hi havia en el joc? Una llista, no la tens? I tu què em dones a canvi? Què vols? No és això. Justament avui no... Mira, no ha vingut cap client. Només tinc 5.000 pessetes. Perfecte. Aquests dos llibres ho expliquen tot sobre els jocs en viu. I un nino, agafa el que vulguis. És igual. Porta'm bona sort. A qui busques? Com has dit que es diu? Àlex Codina, es deia. Codina. No hi és? El van expulsar. Què passa? Era un MP, I això què vol dir? que era un jugador molt perillós.
Alicia Botey Quintana, 22 anys, estudianta de quart d'informàtica, mare morta, filla única, molt lligada al seu pare, mala relació amb nòvia del pare. Bona estudianta, feble de caràcter, no té nòvio, carrer Avet 58, objectiu fàcil. Primer contacte, bar de la facultat, 12 de gener. Confirmació de la facilitat de l'objectiu. Primera relació sexual, dutxa a casa meva, 28 de març. Vida sexual, poc imaginativa, convencional, monòtona. Què fas? Ens gravem. No, jo no vull. Va, que després t'agradarà veure que fem l'amor. Que no. Per què no? Perquè em fa cosa. Va. Que no? Hola, sóc l'Àlex. Ara no m'hi puc posar. Deixa el missatge, gràcies. Què t'ha semblat, Alicia? No t'ho esperaves, És que les coses de vegades no són el que semblen. Sabeu qui viu aquí? I sabeu si es diu Jordi? Jordi, obre! Què passa? Et porto els CDs. A veure? Puc passar? Passa. Dóna mans. No! De què va el joc? Jo no sé res. Per què vas deixar de veure l'Àlex? Dóna mans. No! El joc era massa perillós. Mira el que li va passar. Qui el portava? Qui el dirigia? No ho sé. Són com Déu. Ho controlen tot. Qui? Tens més contactes de l'Àlex? No. Molt bé. A qui truques? A la policia? Per què? No cal. Potser saps més coses de l'Àlex que no em dius. Crec que tinc un disc de l'Àlex per aquí. No me'n recordava. Normals meus. JJJ. No. Què passa? No funciona. Fill de puta. I té 128 megas de memòria i... Perdona, puc provar el CD? Ara et porto el compacte de demostració. No, ja em porto jo un, gràcies. Ja faig i quan estigui, Sí. Teresa Darder Atienza, 22 anys, estudianta de quart d'informàtica, baix rendiment acadèmic, pares morts quan era petita, no té família, inestable emocionalment, atractiva, promíscua.
carrer París 184. Objectiu possible. Primer contacte, casa de l'Alícia, 2 d'abril. Bon feeling. Primera relació sexual, casa de la Teresa, 2 d'abril. No va bé? Algun problema? Cap ni un, fantàstic. Fins a final de mes el termini d'oferta. Rebaixat. Disculpa. Vida sexual, activa, imaginativa, arriscada. I ara ens graves? Sí. Mentre ho fem? Sí, no? A l'Alicia també la graves? L'Alicia és una estreta. Ah, sí? Va! Sí? Alicia, Qui ets? el meu número no surt al teu mòbil. Què vols? T'ha agradat la pel·lícula? Com ho has sabut? Romàntica, no? Ets un porc. Et va fer mai l'amor així, l'Àlex? Què vols? Qui ets? On estàs? No vulguis córrer tant. Vols entrar al joc? Ets tu, desgraciat. Què fas? Què vols de mi? Res. On tens el mòbil? Jo no tinc On tens el mòbil? No tinc mòbil. I per què em segueixes? No, t'he vist a la botiga i... I què hi feies allí? És que al costat. Deu haver fet molt mal, no? Veure com el teu nòvio... A mi em passa una cosa així i em moro. I em truca. I sap on sóc. I em veu tot el que faig. Qui? No ho sé. I com et veu? No ho sé. Pot ser algú que està per aquí. Pot ser tu. Jo? És algú que té a veure amb el joc. No sé qui l'ha muntat. Quin joc? La caverna. Jo en sóc una de les víctimes, sortia en una fitxa. Ah, La Teresa, també. qui és la Teresa? La noia que sortia en el compacte que has vist a la botiga. La meva millor amiga. Collons. Visc amb ella, saps? Vam veure juntes el compacte on l'Àlex deia que estimava una altra noia. Era ella i no em va dir res. Com pot ser així, la tia? És que no puc confiar en ningú. És com si tothom al meu voltant m'estigués enganyant, com si tot fos una partida de no sé què i jo fos una fitxa i m'estiguessin fent servir. Per què t'explico tot això, tu, ara? No ho sé. Però si necessites un lloc, pots venir a casa, si vols. No. A més, a tu no et conec de res. Sóc el veí de baix. El que fa servir la nevera. Vull saber què m'hi fa amagar la Teresa. Ara aniràs a parlar amb ella? Què vols que faci, si no? Teresa? Teresa?
Alicia? Alicia? Què fas? Relaxació. Aquí al mig? Sí. He tingut un dia... Oh! Uf! I a tu què? Com t'ha anat? Bé. I a la facultat? Normal. Escolta, em vaig a dutxar a veure si em passa, eh? A la tarda no hi eres a la facultat? No, és que he anat... Estava a la biblioteca. Ah, molt bé. Que em faràs un massatge després. Sí. Alicia! Què? Em portes una tovallola? Ara! Et deixo aquí la tovallola. Gràcies. Alicia? Què? Fes-me companyia. Anava a fer-te alguna cosa per sopar. No, és igual. No tinc gana. És que tinc un dia... És aquest temps. Em deixa... Oh, que bé. He estat pensant en allò de l'Àlex. No vam quedar que te n'oblidaves. Però vull saber qui era l'altra noia. I de què et servirà? Tu eres amiga de l'Àlex. No vas sospitar mai res? Ni res? T'ho hauria dit? Potser era alguna tia de la facu? No hi pensis. Si a tu t'hagués passat una cosa així, què faries? Agafaria la noia i l'escanyaria. Oh! Ah! Però no hi pensis.
Bon dia. Vens a córrer una mica? No, no en tinc ganes. S'ha de fer vida sana, nena. En vols? No, estic amb això. Què t'ha passat a la mà? Res. Ahir la nit que em vaig llevar per preparar-me una tira i em vaig cremar. I no t'hi has posat res? Sí? Que no em vas sentir? No. He dormit com un tronc aquesta nit. Vens a la facultat avui també? Que bé. Ja estàs bé. Vinga, fins ara. Un incendio provoca la muerte de un matrimonio. Incendi al barri de Sant Andreu. Un matrimonio muere en un accidente. La policía baraja la posibilidad de que el siniestro fuera provocado por la hija del matrimonio de 6 años de edad. Vostè ho sabia, això de la Teresa? Sí, la vaig estar tractant durant molts anys. I va ser ella? Va ser ella qui va cremar la casa? Era molt petita i en aquesta edat és difícil determinar quan es fan les coses expressament i quan es fan perquè sí. I tot allò que es pren? Què es pren? Això... Neurobetal. Un ansiolític. I per què s'ho pren? Es recepta per quadres d'esquizofrènia i de paranoia. Li ha receptat vostè? Fa molt de temps que no la tracto. Està boja, la Teresa. Aquí no fem servir aquesta paraula. Ho està o no? És una persona que té un problema emocional important, com molta altra gent. Com tu. Ja no tinc cap problema. I això que dius que et truquen i que no és ningú i que saben on ets i que et tornen a trucar... És veritat, no són al·lucinacions meves. Jo no he parlat d'al·lucinacions, però de vegades les coses no són el que semblen. Tampoc és veritat que la Teresa s'ho feia amb l'Àlex. Amb el teu nòvio? Sí. I que l'Àlex tenia una fitxa meva. Tampoc no s'ho creu, això? En el joc aquest que dius? Sí, la caverna. No s'ho creu que existeixi, oi, aquest joc? Plató, el filòsof, també parlava d'una caverna i deia que tots som com uns homes o unes dones, que hem viscut sempre dins d'una cova i que només veiem les ombres que els homes i els objectes que es mouen a l'exterior davant l'entrada de la cova projecten a l'interior. Aquestes ombres és l'únic que veiem i per això ens pensem que és la realitat, però això no és la realitat. Això només n'és un reflex aproximat. Confús, enganyós. Però jo no m'ho estic imaginant. No són al·lucinacions meves. És veritat que em truquen i que em deixen missatges. I és veritat que la Teresa es crema expressament amb els fogons. I és veritat que la vaig veure fent l'amor amb l'Àlex. Tu vas veure la botiga, o no? Sí. I és veritat que l'Àlex és mort i que... Tu em creus, no? Sí. Tens l'últim disc dels Missing Blues? Què passa? Que el vaig agafar de dalt. Com que ell no els pot escoltar, demà els torno, d'acord? Posa la tercera cançó. La tercera. Sunlight behind you and stars above.
Saps, aquesta cançó l'escoltàvem després de fer l'amor, abraçats. I la sento. I torno a notar el mateix que sentia per l'Àlex. Com ens estimàvem. I no sé si el que noto és veritat o és una mentida. I no sé si tinc ganes de plorar perquè l'Àlex ja no hi és o perquè no hi va ser mai. O perquè ja no tinc una nani amb qui confiar. Treu-la, sisplau, Vols quedar-te aquí a dormir? Pots dormir al sofà si vols, o ja hi dormo jo. No em facis dormir sola. Sisplau. Sí? Bon dia, Alicia. Com saps on sóc? Tu has passat bé aquesta nit? Què vols? Per què no engegues l'ordinador? Què vols? Benvingut a la caverna. Historial. 23 de gener, llogo pis. 12 d'abril, col·loco foto al loft de l'Àlex. 16 d'abril, contacto amb l'Alicia. 17 d'abril, em guanyo la confiança de l'Alicia. 18 d'abril, primera nit amb ella. Què fas? Tu també estàs en el joc? Quin joc? Aquest? Quin? Aquí hi havia un joc. Però si fa un mes que no funciona. Escolta, que ho acabo de veure jo. No funciona. Aquí hi havia la caverna. Alicia, jo trobo molt bé que estiguis preocupada i que es va morir el teu nòvio. Tu ets un de la caverna, oi? Però m'expliques unes històries que em donen molt mal rotllo. Tu vas posar la foto a dalt perquè la trobés. Després em vas seguir. Després vas fer veure que ens trobàvem. Preferiria que te n'anessis. Després em fas dormir amb tu i ara penges això. Sí, però m'he equivocat. El teu nom sortia aquí, no m'ho neguis. Sí, sí. Segur. T'ho juro. Te'n vesteixes, agafes les teves coses, jo et fico en una capsa que t'he agafat de dalt i te'n vas, sisplau. Ara mateix. I queda la samarreta, si vols.
Només ho vam fer un parell de vegades. Si tu no haguessis vist això, no hauria passat res. D'on l'has tret? M'han trucat a la botiga on te'l vas deixar. Mira, jo no sé què pretens ni què fas en el joc, però t'estan fent servir. I a tu no? Però jo me n'hi he adonat. I jo no estic boja. Segur que no? Jo no em cremo la mà en els fogons. Però fas un striptease al teu nòvio vestida amb la roba interior de la dona del teu pare. Pensant-te que ets ella. L'ordinador me'l vindré a endur demà quan no hi siguis. Alicia, no em deixis sola. Tu sempre has estat sola. On vas? A casa meva. No, casa teva és aquí. Deixa'm passar, Alicia, quina sorpresa. On és el pare? A Seattle, torna diumenge. Què volies? Em quedo a viure aquí. On? A la meva habitació. Alicia, espera un moment. Veig que ha canviat molt tot això. És que ens pensàvem que ja no tornaries. No. Sí, ha quedat molt mono tot això. Quan surtis pots tancar la porta, sisplau? Necessites res? Sí. Alguna cosa per menjar, un entrepà. No, 2. Que ara vindrà un amic meu. No feu molles aquí, No ho pots fer, això. Vull entrar en el joc. Per què? Vull saber com funciona, què hi passa. Deu ser com tots els jocs. Un director crea uns personatges i unes regles, et connectes i reps unes instruccions, les executes i et tornes a connectar amb el director per comunicar-li com ha anat. I guanyes punts i tot això. Com tots els jocs. Collonut aquest pernil. M'has d'ajudar a entrar a la caverna. Ja no deu funcionar, no duren mai tant els jocs. A més, no es pot. Per què no? Als jocs es necessita una contrasenya. Oh, per això t'he trucat. Jo no sé la contrasenya. Molt bé. Però què fots? Amb les rodes punxades no deus poder anar enlloc, oi? No em pots fer aquesta putada, em deixaries penjat? Tu m'estàs deixant penjar de mi. No, tia, cony, para, espera. Passa'm la bossa. És un trencador de codis. Ho veus? M12 barra 2142 barra 17. Ja està? No, ara buscarà la contrasenya que abans no ha entrat. En menys de 5 minuts ho tindrem. Em puc acabar el teu bocata? Fes. Endavant! Necessiteu res més? No, gràcies. Podria ser una altra birra. Ja baixaré jo a buscar-te-la. Ja està. Què esteu fent amb el meu ordinador? Pots deixar-nos sols, sisplau? Posa l'altre disc. Benvingut a la caverna. Hola, Àlex. Introdueix la teva contrasenya. Contrasenya correcta. Nou jugador? No ho facis. Merda. Un cop dins, no hi ha marxa enrere.
Ho veus? N'estàs segura que vols entrar a la caverna, Alice? Com saben el teu nom? Benvinguda a la caverna, Alicia. T'hi estàvem esperant. Des de fa molts dies. Ja saps que qui n'entra no en pot sortir. El joc és molt senzill. Vols emocions fortes? Te'n preparem. Vols sexe? Cap problema. Vols aventura? Te'n donem tanta com vulguis. Però és clar, tu ens has de donar alguna cosa a canvi. Què? No tinguis pressa. Què li va passar a l'Àlex? No va pagar els seus deutes. Quins deutes, amb qui? No vulguis córrer. La Teresa està ficada en el joc? La regla bàsica és que ningú no pot saber qui és ningú. Com a la vida que diuen real fora la caverna. Preparada, doncs, per iniciar el joc? Sóc el veí de baix. Jordi, obre! Què fas? És el Jordi. Tu ho has dissenyat tot. No sé de què em parles. Tu has muntat tot. Tu em truques, tu em graves. Tu fora. Què passa? Que no m'has sentit, fora! Què pretens? No sóc el director. Només sóc un jugador. I per què em truques, doncs? Jo no truco. A mi no cal que facis com ella, Parla bé, parla bé! Ja m'agradaria. I per què em graves? Ordres. Compleixo ordres. D'aquí, qui s'ha inventat tot això? No ho sé. I per què hi jugues, doncs? Per què hi jugues? Em van obligar. Per què? Com et van obligar? Com? Escolta, tu vols sortir del joc o no? Ho vols o no? Vols sortir d'aquesta merda? Ei, espera! Sí? De la caverna no se'n pot sortir, Alicia. Què vols? Ves al Red Bar. La cabina 17 està reservada per tu. El de dones és a l'altra porta. Introdueix la teva contrasenya. Teresa! Va, agafant! Sí? Darrere teu! Què? Gira't! Ets l'Alicia? Corre! Teresa! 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 Encara ets aquí? Què li has fet? Volia deixar el joc. I la partida encara no s'ha acabat. Que què li has fet?
Quiet! Per què et preocupes tant de qui et va robar el nom? L'has matat? Encara respira, no pateixis. I si vols que continuï fent-ho, serà millor que et portis bé i no expliquis a ningú el que acabes de veure. I què he de fer? Esperar ordres. Alicia, fes-li cas. Muere una niña de 12 años al caer por un balcón. Según explicó su primo JJJ de 16 años que estaba con ella en el momento del accidente, la niña se subió a la barandilla y se resbaló. Què fas, Jordi? Això dura massa. El què? Que et protegeixi i no expliqui què va passar amb la teva cosina? Ets un noi dolent, Jordi. Saps que hi ha gent que ja comença a saber què va passar al balcó? Qui? L'Alicia. Li has dit? Què li has dit? Fes bondat, Jordi. Fes bondat. Passa. Amb qui parlaves? Sol. Han segrestat la Teresa. Ja ho he vist. M'has d'ajudar. No puc. Hem d'acabar amb aquest joc, Jordi. Què va passar en aquell balcó? Quin? No va passar res. És amb això, oi, que et tenen enganxat? La vas tirar tu pel balcó? Jo no. Jo l'estimava, la Mariona. I què va passar, doncs? Ens vam enamorar. Però no podia ser. Li vaig dir que ho havíem de deixar. I ella va dir que no. I que si no es tirava. I em vaig espantar i no vaig fer res. I es va tirar. Era molt guapa, la Mariona. No va ser culpa teva. Em diu que segons com s'expliqui la història, sí. Havíem fet l'amor ja. Mira, ja fa molt de temps de tot això, eh? Hem de sortir del joc. Junts. Tu saps qui és el director? Vull descansar. No descansaràs mai així. Les ordres cada dia seran més fortes. Cada dia estaràs més emmerdat. No se'n pot sortir. Mira l'Àlex. És per això que el van matar? Jo no sé res. Ets un covard. Ho va ser amb la Mariona i ho ets ara. Tu també tens coses a amagar. Tu vas veure com el mataven mentre t'espollaves. Puta. Ets un merda. Alicia! Alicia! Alicia!
Què vols? La Teresa t'espera al loft de l'Àlex. Si no corres, no la trobaràs. Viva. Teresa? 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 Es tanca. Aguanta, Teresa! Collons, què passa? Ja ho trauré tot. Obre això ràpid! Està oberta? No ho està, obre això! No tancarà mai. Què és això? La Teresa està aquí dins. Aquí dins? Sí, ajuda'm! Però qui fot aquí dins? Vols ajudar-me, collons? On vas? Ajuda'm! Marta? Esteu bojos. Què és això? Quines brometes que gasta la teva amiga? Volen tornar boja. Qui? Qui? La Teresa, l'Àlex, el Jordi, tothom. Jo no. Ara seus, descanses, desconnectes el mòbil, que et faré un sopar que ja veuràs. Soc un expert en descongelaments. Soc el rei del microones. Moltes gràcies. Què prefereixes? Sopa de marisc o canelons de marisc, també? Mira, m'és igual mentre no porti marisc. Sabies que ho fan tot amb greixos animals i l'únic que canvien són el gust i el color? Plató. Tot. I a la caverna, homes encadenats des de la infantesa. Que podrien veure una altra cosa de si mateixos que les ombres que el foc projecta davant d'ells al fons de la caverna. No creurien que pogués existir una altra realitat que aquestes mateixes. I si algú els intentés deslligar per obligar-los a mirar la llum, l'hauríem d'agafar i matar-lo? Un amic del meu pare, des que treballa en una fàbrica d'aquestes, s'ha fet vegetarià. O sigui que per alguna cosa serà, dic jo, no? Sí. Els vegetarians no tenen sentit de l'humor. Te n'has adonat? Sí. No ho sé. Com que no ho saps? Si m'ho vas dir tu. Jo? Ah, si m'ho hauries ara. Doncs sí. Tinc una gana. Això està de seguida. Ja està. Deixa'l un minut més. Un minut més? Sí. Per què?
Els suecs sempre ho fan. Per què ho fan els suecs? Així eliminant els neutrons. Ordres per executar. Portar l'Alicia al loft, tornar-la a seduir, eliminar el Jordi. Et vinc a ajudar. Que no, dona, descansa. Deixa'm ajudar-te, va? Porto plats, gots, coberts... Què vols veure? Un d'aquests. Jo també. I seu, que jo ho portaré tot jo. Molt bé. Brindem. I tu? Ara. Però l'hem de buidar tot de cop, Per què? Costums suecs? Que ets sueca? Sí, va. No seus? Neurobatal. El què? El que m'has posat aquí dins. Com ho has sabut? Li conec el gust. Fa molts anys que em prenc. Tu ets el director del joc, oi que sí? Va ser tu qui va matar l'Àlex. Cada vegada que algú intenta canviar les regles del joc, es produeix una mort. I ara t'has de carregar el Jordi. No entens res. Alicia! Alicia. No, para. No cal que vinguis. Sí, estic bé. No passa res. No, prefereixo quedar-me aquí al pis, serà millor, Sí, l'Helena es queda aquí aquesta nit amb mi. Gràcies. Ara te la passo. Helena. Gràcies. Sí? Sí, bé. Ai, què sé, Josep. On? Doncs envia-me-la aquí. Espera un moment. M'ha d'enviar un document per correu electrònic. Me'l pot enviar aquí, després l'imprimeixo? Que sí. Tens l'email d'aquí? D'acord. Adéu. Que sí, Josep. Jo també. Adéu. Molt bé. Demà interrogarem aquest noi, el Daniel. Però has d'entendre que el que ens has explicat no té molta base. I respecte a la noia aquesta, Teresa. si demà continua amb la broma del segrest, començarem a buscar-la. Però no abans. D'acord? Si hi ha alguna cosa, ja les mantindré informades.
I res de sortir a fer de policies, entesos? Això és feina nostra. La teva és estudiar. Molt bé. Adéu-siau. Un moment, que baixo a obrir-lo. Per què no et vas a dutxar? I ara, quan pugi, doncs miro de preparar alguna cosa per menjar. No hi ha res a la nevera. Aquí baix hi ha un d'aquests súpers que tenen obert les 24 hores. Doncs vaig a comprar alguna cosa, eh? Helena, aquí t'envio el document. El pots imprimir directament. Cuida't molt l'Alícia. Si li passés alguna cosa al meu bitxo em sembla que em moriria. I si et passés a tu també. T'estimo, us estimo. Alícia, el director del joc és el de la cadira de rodes. Jota. No sé si en sortiré viu. Què fas aquí? He vingut a felicitar-te. Ets una jugadora molt bona. Jo no jugo res. Ho emboliques tot, però d'aquesta manera ho fas molt més excitant. Per què has muntat tot això? Què en treus d'aquesta merda? Jo no he muntat res. L'únic que vull és que el joc sigui cada vegada més emocionant. Estàs malalt. Tots esteu malalts. Sí. Per això ens hem ficat a la caverna. Teresa, deixa-la anar. No et moguis. Deixa-la anar. Què vols aconseguir? He jugat 24 partides i aquesta és la més interessant de totes, de llarg, perquè les coses hi passen de debò. Deixa-la anar. Em va agradar molt el teu striptease. Una mica cutre, però molt sexy. S'ha de reconèixer que l'Àlex tenia molt bon gust a l'hora de triar les seves víctimes. Jo... La llum! Obre la llum! On ets? On ets? Ets una de les millors jugadores que he tingut mai. Vostè? Havia apostat amb mi mateixa que seria la Teresa qui entraria per aquesta porta. Però mira, me n'alegro que hagis estat tu. Vostè ha creat aquesta bogeria de merda? Tu n'ets l'última jugadora. I amb una sola jugadora el joc ja s'ha acabat. I per què ho ha fet tot això?
Una teràpia revolucionària. Teràpia? A la caverna els meus pacients apreníeu a controlar-vos, perquè gràcies al joc us donava l'oportunitat de construir una realitat per cada un, feta a mida. Però he de reconèixer que va arribar un moment que se'm va escapar una mica de les mans. És difícil fer de Déu. No hi estem fets. I per què els ha anat matant? Per què va matar l'Àlex? Era el meu millor jugador, però es va enamorar de la Teresa i va voler deixar el joc i convèncer els altres que també ho féssiu. I això jo no ho podia permetre, Alicia. Ningú no pot sortir de la caverna. I vaig haver de fer com a la caverna de Plató, que quan el que en va sortir va tornar i va explicar als altres que el que veien eren només ombres, els altres enfurismats el van matar. No et moguis. Era el meu millor jugador, el meu millor pacient. Imaginatiu, valent, intel·ligent, seductor. Però li agradaven massa les dones, les altres dones. I això no podia ser. Clar, i per això el va matar. Gràcies a mi havia viscut experiències que ni es podia imaginar. Està boja. Tots. Gràcies a mi heu arribat a viure una vida intensa, apassionada, emocionant. Una vida de veritat. Està absolutament boja. Tu què eres? Una nena complexada, enamorada del seu pare i morta de gelos perquè una altra dona se'l quedava tot per ella. I jo vaig fer que coneguessis el noi més atractiu de la facultat i que us enamoréssiu i que féssiu l'amor. I que estiguessis convençuda que havies conegut l'home de la teva vida. I gràcies a mi vas veure com l'home de la teva vida perdia la seva davant teu i has conegut la soledat i la desesperació i una tristesa immensa, vivíssima, real. I gràcies a mi has conegut gent i experiències que sense mi mai no hauries conegut. Fins i tot ara, fa poc, has matat una persona. Què més et falta per viure? La teva pròpia mort. Poques persones a la vida tenen la possibilitat de viure la seva pròpia mort com ara ho faràs tu. M'hauries d'estar molt agraïda. No em pot matar. Ja estic morta. M'ha deixat sense records. T'he fet viure. No he viscut res de debò. Tot el que m'importava, tot el que em va fer sentir viva, era mentida. On vas? No et moguis! No es pot matar un mort. Què fas? No. Vens o què? No, em quedo una estona, que he d'acabar de fer algunes coses. Vinga, adeu. Sí? Vols entrar a la caverna? Qui ets? Vols entrar-hi o no? On ets? Tu no et preocupis d'on sóc. No, el meu número de telèfon no surt del teu mòbil. Escolta'm bé les instruccions, Enric. El joc és molt senzill.
Vols emocions fortes? Te'n preparem. Vols sexe? Cap problema. Vols aventura? Te'n donem tanta com vulguis.